A l'Institut de Biologia Molecular de Barcelona del Consell Superior d'Investigacions Científiques, CSIC, situat al Parc Científic de Barcelona, més de 50 investigadors es dediquen a estudiar la mosca del vinagre. Investiguen a nivell molecular des de la recerca bàsica sobre el paper dels gens en la formació de les diferents parts de l'insecte fins a l'estudi de les causes de malalties humanes, com les malalties neurodegeneratives, cardiovasculars o el càncer. El laboratori és ben ple de flascons amb mosques que cal cultivar i alimentar perquè els investigadors puguin dur a terme la seva tasca. Fa un segle, els científics s'encarregaven de l'alimentació de les mosques de manera casolana, però aquest procés, amb els anys, s'ha anat sofisticant. Actualment, a la cuina del Parc Científic de Barcelona, cada dia es preparen uns 18 litres d'aliment per les mosques, en un procés que dura diverses hores. A primera hora del matí es posa l'equip en marxa, al papillero, i a diferents temps i temperatures, de 65 a 100 graus centígrads, s'afegeixen els ingredients de la recepta a base de llevat, glucosa, farina i agar. Cap al migdia, es dosifica l'aliment en tubs de diferents mides depenent de l'ús que en vol fer l'investigador. Diàriament es preparen 2.000 tubs amb aliment nou. Un cop temperada la papilla, es procedeix a tapar els tubs amb cotó esterilitzat. Després, s'identifiquen les safates, s'assignen els diferents grups i s'emmagatzemen a 4 graus centígrads. L'aliment que es prepara serveix per mantenir les mosques que els investigadors requereixen per fer els experiments i les que formen part dels estocs dels grups de recerca. Les mosques es mantenen en diferents condicions de temperatura segons les necessitats de la recerca. Per afavorir el desenvolupament normal de l'animal, les mosques es cultiven a una cambra a 25 graus centígrads. En canvi, s'utilitza la cambra climàtica a 18 graus centígrads quan convé endarrerir les etapes del seu desenvolupament. Els investigadors observen i seleccionen les mosques que els interessen per als diferents experiments. Gràcies a aquesta complexa organització de serveis per mantenir i alimentar les mosques, els investigadors poden realitzar amb majors comoditats recerca d'alt nivell amb aquest organisme model.